En la recta final de la 43 edició de l'homenatge a les persones majors d'Almussafes, ahir dissabte fou un dia molt especial. L'acte estrella de la setmana commemorativa, un any més, i ser homenatge públic que l'Ajuntament d'Almussafes li ret a la gent gran que enguany complix el seu 90 aniversari de vida. Victòria, com la vegeu, és molt rebonica i bueno, ens dona molt d'amor i nosaltres ara en aquest moment també estem donant-li molt d'amor a ella. Hemos decidido preparar también unos detalles ya de parte por todos los detalles que tienen las autoridades con nosotros también. Hemos hecho unas macetas personalizadas por todos los residentes para las autoridades y para el Consejo de Jubilados. Agrair-li al senyor alcalde i als consellers, a la consellera que ha vingut, pues, el dia que celebrem el Dia del Major nosaltres estigueren així nosaltres. Les visites institucionals s'encetaren a la residència, la vila d'Almussafes, amb la visita per part de l'alcalde Toni González, la regidora de Majors, Paqui Oliver, i representants de la Junta Directiva de l'Associació de Jubilats i Pensionistes. Felicitar a tots aquells veïns i veïnes d'Almussafes que han complit 90 anys i en especial, per supost, també als 4 que hem pogut anar a veure-los perquè així ho han decidit també les famílies. Les arrels d'aquest arbre signifiquen el naixement de totes les persones. I quan l'arbre va creixent, aquest tronc que va cap al cel simbolitza la vida viscuda a cap de cada persona. A banda de que tots els jubilats s'ho mereixen, però jo crec que aquestes persones que ja tan majors se mereixen un respecte més enllà de lo que se pot dir normalment. La ronda de visites dels majors nonagenaris continua a les cases. Trabajé fort y allí me jubilé. Muy agradecido al alcalde y a la sociedad democrática de pensionistas y jubilados de la Ribera Alta. Está mejor que nosotros, la verdad es que está muy bien y estoy muy contenta que esté bien y que haya venido mi hermana también a estar un tiempo con nosotros y disfrutar de él. Moltes emocions reunides en un dissabte en què la música i l'humor posaren el passador d'or. Son para mí, tus besos son para mí. Bye bye, baby, bye bye. Elena, fabulosa, continua sent tan simpàtica i tan balladora i alegre com sempre, i la veritat és que en tot en especial m'ha agradat molt. Y es que yo amo la vida y amo el amor. Soy un trubal, soy un señor, algo bohemio y soñador. Tributo a les grandes voces fou el títol de l'espectacle que va reunir un nombrós públic a partir de les 19 hores a la sala d'actes del Centre Cultural. Alrededor del viejo roble aquel, una cinta así, tú pensaste en mí, pues hoy hace 3 años que me fui de aquí. Me lo he pasado muy bien y siento que tengo mucha prisa, que me están esperando mi hijo, porque me se ha hecho corto, pero me tengo que ir. Els cantants Manu Rodríguez, finalista del programa Tu cara no me suena todavía, y Elena Bianco, integrant del grup Los Mismos, brillaren al escenari. Por el amor de una mujer, juego un fuego sin saber que era yo quien me quemaba. Jo ho he disfrutat molt, sobretot la primera actuació de Manu ha sigut meravellosa. Mos ha donat una emoció i una cosa que m'ha encantat. I després el còmic igual, i si és la xica Elena, pues molt bé. También tengo miedo al barco, por eso quiero saber lo que debo hacer para cruzar el charco. Me gusta tocar el alma a través de mi, sobre todo de mi mirada y de mi sonrisa, porque es de verdad. Y luego intento siempre dar sentido a cada frase que canto. Entonces yo cuando soñé con la voz dije, si paso la audición a ciegas,
pues va a ser un premio. Con pasar la audición a ciegas ya ven que estoy aquí, que estoy viva, que gente de mi generación puede defender un escenario y un tema. Será maravilloso viajar hasta Mallorca sin necesidad de tomar el barco o el avión. Gran fi de festa per a la jornada prèvia a la clausura d'un homenatge molt esperat i desitjat per les persones majors d'Almussafes. Viajar hasta Mallorca sin necesidad de tomar el barco o el avión, solo caminando en bici.